Hola, bona tarda. Un dia més aquí a la Furgo i avui sóc a Tarragona, al local de l'entitat de la Mulassa de Tarragona. I estic amb el seu president, l'Enric García Jardí. Bona tarda, Enric. Hola, bona tarda. I som aquí per explicar que la setmana passada l'Associació de la Mulassa de Tarragona va guanyar un premi de l'Associacionisme Cultural Català. La Planificació General, no? Va guanyar? Sí, exacte. Previsora General, que és un premi com d'una programació, un festival, un seguit d'actes durant mesos o durant l'any. Bàsicament va ser pel projecte Som Més Mulassa, perquè l'Associació de la Mulassa no és només la Mulassa Tarragona que veiem per les festes, és molt més, veritat? Exacte, i ho intentem reforçar molt, aquesta idea de que no només som la Mulassa, que també tenim uns gegants, també tenim un ball parlat de la Sebastián al Castillo, i tenim un grup de gralles, però a més intentem, i és el que hem intentat aquests darrers anys, doncs fer activitats durant tot l'any, no? Que el nostre sentit com a entitat no sigui només sortir pel seguici, sinó ser entitat cultural i fer coses per la ciutat. És l'associació la que presenta la candidatura a aquests premis, però com rebeu aquest guardó? Com us entereu i quina és la sensació que us queda quan us diuen que de fet sou els guanyadors? No ens ho esperàvem, que és el que sempre es diu, però és veritat, no ens ho esperàvem gens. Nosaltres havíem fet la feina i n'estàvem contents. El que sí que doncs, va ser una sorpresa que el que fa és empenya, no? És a dir, reforça un model d'entitat, aquesta idea que dèiem, no? De voler fer més coses, de voler estar més presents en la societat, doncs ve algú de fora, no? I amb una representativitat com la d'una federació com l'ENS i et diu, doncs sí, doncs aneu pel bon camí, no? Per tant, ens alegra i ens empeny cap endavant a continuar fent coses. Parlàvem que aquest projecte guanyador és el projecte Som Més Mulassa. No sé, Enric, si ens pots detallar una miqueta quins són tots aquests actes que heu organitzat durant aquest any. Hem intentat fer activitats molt diverses, des de, per exemple, vam fer una jornada d'aproximació amb les nostres mulasses per a persones cegues, perquè ens preguntàvem com viuen les festes unes persones amb discapacitat visual, no? I aleshores doncs, vam fer una jornada perquè poguessin tocar la peça, explicar-los com era també i que la poguessin portar fins i tot. Vam incorporar una intèrpret en llengua de signes en català, el ball parlat de la Sebastiana del Castillo, vam fer un recital de poesia satírica, també ens hem acostat a les noves tecnologies i enguany hem fet un itinerari gamificat com una mena de joc sobre la Mulassa, seguint els carrers de la part alta. Vam portar també la Sebastiana al Castillo al barri de Bonavista perquè creiem que les festes s'han d'obrir, seguint l'estela de Damas i Vells, no?, de l'any anterior. I no sé, més activitats, que ara no recordo, un cicle de cinema feminista. Hem anat fent diverses accions amb dos objectius, que som una entitat cultural i per tant hem de fer cultura i acostar-nos també a d'altres formes de cultura, com per exemple ara que dèiem el cinema, i l'altre que hem de tenir implicació social, no? I intentar arribar a tothom i estar oberts a la diversitat existent, no? A la societat. I quin feedback heu rebut a través d'aquests actes, no només de la gent que forma part ja de l'entitat, sinó de la gent a lo que millor li ha arribat la Mulassa quan mai en la vida no n'havia tingut relació? És un feedback molt, molt bonic perquè et dona sentit, no? I també veus, surts una mica del teu cercle, no? Les festes, per exemple, doncs estan molt concentrades a la part alta i al centre de la ciutat, com és lògic també per qüestions històriques, no? En el cas del seguici. Però, per exemple, quan portes un ball parlat com la Sebastián al Castillo en un barri on el tema dels balls parlats no té tanta impregnació, no? Doncs les reaccions també són diferents i això el que et fa és, jo crec que ser més conscient de que el món és molt divers i de que les potencialitats que tenim com a entitats en una ciutat com Tarragona, no? on el seguici, on la cultura popular té tant de pes, doncs les hem d'aprofitar, no? I per tant nosaltres com a entitats també tenim una responsabilitat col·lectiva. L'objectiu doncs, és potser apropar la cultura popular i també tradicional una mica a tothom, no? Fer-la inclusiva. Exacte, i fins i tot, mira, ara que deies la paraula tradicional, també vam fer un acte que era la garrotinada, no? I que és per intentar recuperar el garrotín a la ciutat de Tarragona. Sí, la idea és acostar la cultura al màxim de gent possible, abandonar una mica la idea que som una entitat del seguici, que la som, però que tenim sentit durant tot l'any, no? I per tant ho hem d'aprofitar. Ara comentaves el garrotín, no sé si ens pots explicar exactament què és, perquè jo crec que moltíssima gent no hi està familiaritzada. I una altra cosa també, vau recuperar la cursa del seguici.
Això potser també ens ho pots explicar. Exacte, sí. En el cas de la cursa va ser gràcies a la iniciativa dels companys de Llibera Adrenalina, el Club Excursionista. Ells van venir amb l'empenta d'aquest acte, que en altres se'ns havia quedat aturat per la pandèmia i logísticament era complicat per nosaltres tirar endavant sols una entitat de 100 persones, no?, amb una cursa que necessita molts voluntaris. No? I ells van arribar i van dir, no pot ser això, aquesta activitat l'hem de recuperar. No? I per tant va ser gràcies a la seva empenta que ens hi vam posar plegats i crec que és molt necessari. És un acte que fomenta les pràctiques saludables i que a més fa pinya, ens trobem gent del seguici que moltes vegades no hi ha tants espais de trobada, no?, entre les entitats. I respecte als garrotins, doncs és a mi m'encanta. Clar, nosaltres fem el ball parlat de la Sebastiana, no? Llavors fem versots, que són heptasíl·labs. Set versos, set síl·labes a cada vers, no? Quatre versos, rimen el segon i el quart. Qüestions tècniques, però que són les mateixes que el garrotín, no? I el garrotín es fa cantat. Amb un pal que s'acosta a la música flamenco. No? I és una música que junta, clar, la tradició catalana té molt d'arrelament gitano, no?, com la rumba. I llavors per nosaltres era ideal, gitanos i paios, homes i dones, tots cantant i a més fent-ho amb heptasíl·labs que a nosaltres com a entitat ens entrena per fer millors versots després amb la Sebastiana. No? Aquí estava una mica la jugada com a entitat i és molt divertit perquè és un cant improvisat. Llavors ho vam fer allà enmig de la Rambla i la gent s'anava animant i sortia i deia els seus versos sempre amb una mica de conya o un toc picantó. Sempre hi ha aquest punt de guassa en el garrotín que també el connecta directament, no?, amb els balls parlats. I ja per anar acabant, després d'haver guanyat aquest premi Antoni Carné, què li depara el futur del Mulassa? Amb ganes de seguir fent actes socials? I tant, amb ganes de seguir creixent, de seguir pensant en activitats diferents, perquè crec que de vegades les entitats ens adormim, no?, i despertem cada 5 o 10 anys que fem un aniversari d'aquests que hem convingut que són rodons per les dates, però amb ganes que això passi cada any i que fem activitats també això diferents, que ens singularitzin, intentar ser creatius també des del món de la cultura popular i tradicional, no?, perquè és el que ens farà continuar vius com a tradició, no?, estar atents al que passa al nostre voltant i incorporar-ho en la mesura que sigui possible. Doncs fins aquí la furgó d'avui, que hem estat parlant amb l'Enric García Jardí, el president de l'Associació de la Mulassa de Tarragona. Ens veiem a la propera.